Hola, ¿qué tal, amigues y amigos de Telesafor? Me pegué un día mes así en yoga a la mar, en este parache fenomenal. Bueno, un poco recopilant lo que hem vist en altres edicions. Parlàvem de la importància de lubricar el cos per tal de distribuir el que seria el prana. Parlàvem de lo que seria el prana, que és com un poc la nostra energia. Parlàvem de la importància de la qualitat de la nostra energia, és a dir, si nosaltres li posem un combustible al nostre vehicle, però resulta que li posem, que el vehicle té un forat en el depòsit o qualsevol tipus d'anomalia, doncs, clar, li posem molt bon combustible, però el vehicle no funciona bé. Entonces, una altra cosa és l'aspecte relacionat amb la qualitat i la quantitat, no? Quanta quantitat tenim i com funciona el nostre vehicle. Aquests tres aspectes, en una altra sessió, vam estar parlant de l'aspecte relacionat amb la distribució. Un altre dia vaig estar parlant també de la importància de lubricar, mantindre una esquena, una columna vertebral ben lubricada, perquè és el principal canal energètic per el que flueix la nostra sang, la nostra energia, en definitiva la nostra informació, que es genera el benestar físic, el benestar emocional, el benestar orgànic, el benestar en definitiva social per a nosaltres desemprendre la tasca que venim a fer en este món. És simplement això. Insistim molt en aquests aspectes perquè és molt important saber el que estem fent i per a què ho fem, no? Vivim en una societat en la que fem coses, estem atrapats molt en la nostra imatge, en la nostra estètica, en els nostres pensaments, en els nostres quefers, però no sabem molt bé per què fem les coses i per a què, no? Llavors, sempre incidisc en aquests aspectes. L'altre dia parlàvem de lo que era una seqüència vinyasa-krama, en la que manejàvem la columna vertebral en diferents moviments. Vaig dividir en tres parts, primer una un poquet més curteta, una altra mitjana i una altra un poquet més avançada. Avui vaig a començar escalfant el cos en aquesta seqüència de vinyasa-krama. Primer farem la segona seqüència i després farem un poquet la tercera seqüència un poquet més avançada perquè des de casa pugueu triar la variant que vulgueu. I després farem el que és una seqüència, unes proves, investigacions sobre el que és una postura que es diu Chakra Vakasana, que algú que practica ioga o pilates ho conegueu com la postura del gat, a quatre grapes, la postura del gat, i vaca, gat, vaca, entonces el nom en sànscrit, perquè les postures en ioga tenen un nom sànscrit que es diu asana, és postura, i Chakra Vakasana és la postura del gat, en la variant gat, vaca, val? Molt bé. Doncs començarem la seqüència aquesta que es diu vinyasa-krama, primer que res, per escalfar una miqueta el cos. Recorde també, com vam dir l'altre dia, que és molt important que de manera creativa escalfes totes les articulacions. Avui no vaig a dedicar a això, però pots agarrar altres edicions i, per exemple, tot l'escalfament que fèiem l'altre dia de mandíbula, d'ulls, del coll, de la nuca, dels muscles, colzes, canells, cadera, genolls, turmells, tot això és molt important perquè, com vos dia, són els punts on es bloqueja principalment l'energia i afecten la distribució d'aquesta energia, el prana, que diguem. Bé, anem a la seqüència de vinyasa-krama, que es diu. Recorde que el primer que hem de fer és prendre consciència, no posar-nos directament a treballar, sinó primer prendre consciència, perquè el que volem en el Hatha Yoga és conèixer-nos a nosaltres mateixos agafant com a objecte d'investigació el nostre cos. El que més a mà tenim és el nostre cos. El nostre cos somatitza totes les nostres experiències, les nostres tradicions, les nostres pors, els nostres arraigos, tot això queda somatitzat en el cos i ens comportem d'una manera o d'una altra depenent de les nostres experiències. Llavors, la manera de desfer, el viatge que es diu de transmutació, és observant.
Entonces, tenim un punt de partida i és l'observació. Com estic avui? Com està la meva ment? Com està la meva atenció? Com estan les meves emocions? Com està el meu cos? Entonces, per això observem. I observem a través de la respiració. Així que ara podem simplement observar la respiració inspirant i exhalant per les fosses nasals. Per exemple, pots inspirar en 4T, exhalar, sempre comencem exhalant. Traiem tot l'aire, relaxant l'abdomen, sentint el pes dels glutis sobre els talons. I ara, per exemple, podem inspirar en 4 temps. 1, 2, 3, 4, mantenint la relaxació dels muscles. Hi ha una xicoteta pausa i exhales en 6, 5, 4, 3, 2, 1, pausa. Inspira en 4. Pausa. Exhala en 6. Inspires en 4. Exhales en 6 i aprofites cada exhalació per a relaxar més i més les tensions que puguen haver. Inspires en 4. I exhales en 6 temps. Bé, jo no vaig a dedicar més temps perquè el programa té una durada, però tu podries dedicar-li tot el temps que necessites. De fet, el més saludable, el més terapèutic és observar la respiració, allargar l'exhalació, que és el que genera més relaxació, ens genera més contacte en el nostre sistema parasimpàtic, que és el que s'interessa treballar. Molt bé, doncs ara anem a combinar el que és la respiració en el moviment. Llavors, inspirant, pugem els braços, 1, 2, 3, 4, sense tensió, relaxem els glutis. A l'exhalar absorbim el baix ventre, 1, 2, portant les mans cap a davant, 3, 4, 5 i 6, i el front a terra. I poquet a poquet estirant els colzes, estirant els canells, estirant els muscles, generant espai entre les escàpules. Això seria la respiració. Ara, a l'inspirar, apertura en el pit, la coroneta se'n va cap avant, inhala. Exhalant, ja ho fem un poquet més avançat, però si tu necessites podries anar combinant este moviment en este. Podries anar combinant este moviment, arrodonint l'esquena, te'n vas cap arrere i en la postura, l'esquena còncava cap a davant. Arrodonint l'esquena, aniries cap arrere, podries quedar-te unes quantes vegades així. Després treballarem sobre aquesta postura, Chakra Vakasana. Però ara continuem, escalfant. Inspires, i ara poses els dits dels peus en terra, i exhales. Portant els talons cap arrere, cap a terra. Si n'hi ha molta tensió, entonces centra't únicament en el treball de l'esquena, doblant les cames, tractant de clavar el cap mirada cap al melic. I poquet a poquet ja aniràs estirant les cames i portant els talons cap a terra. Seguiríem. Genolls en terra, inspira, apertura en el pit, ara exhalant, arrodonim l'esquena i anem cap arrere. Absorbint la zona del baix ventre, per baix del melic, fins a lo que seria l'ano, completament. Ara a l'inspirar pujaríem els braços i a l'exhalar seuries de nou sobre els talons. Ara ho faig un poquet més dinàmic. Aquesta seqüència la pots fer 6 vegades i després ja faries altres exercicis més estàtics. La vaig a fer un parell de vegades més. Si vols acompanyar-me, seria inhala. Braços amunt. Exhala. Mans cap avant, coxis cap arrere. Isquions cap als talons. Front a terra. Inspira, passa per la postura del gat. Chakra Vakasana, apertura en el pit. A l'exhalar, genolls amunt, talons a terra. Aquesta postura es diu Adho Mukha, que és el que seria el gos mirant cap a baix.
ad hoc. Des d'ací farem novament genolls en terra. Inspira, apertura en el pit. I ara, exhalant, arrodonim l'esquena i anem cap arrere. Inspirant, portem els braços amunt. I exhalant, baixem. Una vegada més, vaig a fer una variant un poquet més avançada perquè no està a disposició, que no tot el món pot fer, perquè tenim que protegir la zona lumbar, tenim que protegir sempre la columna. Vale? Entonces, inspire, braços amunt, sense que la pelvis se'n vagi cap avant, eh? La pelvis sempre damunt dels genolls, exhalant, glutis arrere, mans a terra, front a terra. Des d'ahí passaríem per la posició de gat, inspirant, una miqueta apertura en el pit, sense forçar. Exhalant, aniríem a la posició de Adho Mukha, caderes amunt, talons a terra, genolls estirats. I ara, esta variant, que seria Urdhva Mukha. Hem dit que gos cap a baix, i ara seria el gos cap a dalt. Entonces, quan fem esta postura, per a protegir un poquet, posem els genolls en terra, els empeines en terra, i des d'ahí baixem el sacre. El que estava dalt, ara va cap a baix. Afluixem el sacre. I teniu molt en compte que hem d'allunyar els muscles de les orelles. Això no val. Hem d'allunyar els muscles de les orelles. Hem de juntar les escàpules, estirar la zona baixa del pubis i obrir el pit. I si tot està bé, pots portar la coroneta enrere. Però molt en compte en la zona lumbar, ¿vale? Si no, simplement fem gat i ja està. Des d'ací tornaríem una altra vegada a la postura de el gos cap a baix, Adho Mukha, exhalant, absorbint el baix ventre. Novament posaríem els genolls en terra, inspirant, apertura en el pit. I ara exhalant, arrodonim l'esquena i anem cap arrere. Front en terra. Inspirant, portem els braços amunt. I exhalant, seiem sobre els talons. Vale. En esta seqüència repetida 5 o 6 vegades amb molta consciència, ja esteu fent un exercici perfecte, perfecte. Eh? Jo vos dic que l'important és lubricar tota la columna vertebral. Vale. Ara anem a fer una xicoteta, unes variacions sobre el que vos dia, sobre la postura de Chakra Vakasana. Primer vaig a començar de peu, per a que veieu que a vegades les persones pues, tenen problemes, no poden posar els genolls, que en aquest cas posaríem una manteta per a protegir un poquet els genolls, o poden haver diferents variants que cadascú pugui adaptar-les segons les seues possibilitats. Val. Llavors, el primer exercici el faré així com si imagineu-vos que tenim una paret. Vaig a posar-me així, d'aquesta manera, ¿vale? Llavors, primer exercici, posaríem els dos peus paral·lels i des d'ací exhalaríem arrodonint l'esquena. Ho faig una vegada així i després me'n posaré ahí perquè ho veieu millor. Curvaríem l'esquena entrant el melic. Les mans estan sí, a l'altura dels muscles, més o menys. Després, des d'ací, simplement inspire obrint el pit. Eh? Això no és prou ample, la idea és que les mans estiguin a l'altura dels muscles. La idea és obrint el pit. Mantenint la relaxació en la lumbar, la curva natural. Després exhales, arrodonixes l'esquena. Inspires, colzes arrere, apertura. Vale, em poso ara lateralment, per si voleu, per veure d'una altra manera. Seria, estem en els peus paral·lels. Aquí, així treballem en exhalació, traient l'aire, exhala. I a l'inspirar, doblant els colzes, portem el pit cap a la paret. Inspire. Però la curva lumbar és natural, no fem este gest, és natural. És l'apertura en el tòrax, el que ens interessa. Exhale, curve l'esquena. Inhale, porta el pit cap a la paret. Exhale, curve l'esquena.
abdominales i porta el pit cap a la paret. Això ho podeu fer, doncs això, 4-5 vegades, molt conscients en la respiració. Ara anem a fer el mateix, però de manera simètrica. Entonces, portem el peu esquerre davant, el dret darrere, intentant que estiguin alineats més o menys els talons, el peu de darrere està en 45 graus mirant cap avant, i igual, les mans estan a l'altura dels muscles un poc més cap avall. Entonces, exhalant, arrodonim l'esquena. Arrodonim l'esquena. Succionant el melic. Intentant que el que és la cresta ilíaca esquerra, en este cas, mira, vaig a passar-me així que crec que ho veureu millor. En este cas, vaig un poquet cap arrere. Entonces, exhale, arrodonir l'esquena. I ara, inhale, doble un poquet el genoll de la cama de darrere i obric el pit. Molta sensibilitat, no n'hi ha que forçar res. Exhale i arrodonir l'esquena. Inspire, apertura en el pit. Important, la col·locació de la lumbar no n'hi ha que pensar-la. Exhale. Inhale. Igual, ho feu 3 o 4 vegades, 4 o 5 vegades, el que necessiteu per a experimentar en això. I després faríem l'altre costat, d'acord? El mateix. L'altre costat, doncs, a l'exhalar, arrodonim l'esquena i a l'inspirar portem el pit cap a la paret. A l'exhalar, arrodonim l'esquena, a l'inspirar, pit cap a la paret. Dos vegades més, exhala, inhala, recolzant bé tota la planta del peu dret, el taló esquerre, exhala, i inspira. D'acord? Molt bé, és un exercici d'investigació, d'investigació, de la col·locació i el moviment de la pelvis, la rotació de la pelvis. Vale, ara anem a veure un altre exercici que seria una miqueta una adaptació. Imagineu-vos que pel que siga no podeu posar-vos a gates, doncs podeu posar-vos en una cadira, tant siga on seiem, tant siga en el seient, com en la part on reposem l'esquena. També podeu recolzar-vos ahir, depenent de les possibilitats de cadascú. Seria més o menys el mateix. Llavors, perdoneu que us doni l'esquena, però seria, estem aixina, i llavors inspire, apertura en el pit, exhale, arrodonir l'esquena. Inspire, en les cames un poc flexionades, apertura en el pit, i exhale, arrodonir l'esquena. Si vols, estires les cames. Sempre depenent de les teves possibilitats. Si pots estirar un poc més les cames, doncs les estires. Si no, les mantens flexionades, perquè el que ens interessa és el treball que estem fent en la columna vertebral. Molt bé, ara anem a continuar en aquest treball. Insistís que totes són variants de la postura del gat-vaca. Molt bé, com hem vist abans, combinàvem aquesta postura, però ara anem a fer-la d'una altra manera. En inspiració, apertura en el pit. I ara, en exhalació, anem a posar els avantbraços en terra, continuem exhalant, anem cap arrere, cap arrere, cap arrere, cap arrere, fins al final de l'exhalació que deixem el front en terra. Tot l'aire fora. Els avantbraços ben col·locats, tota la palma de la mà, els dits ben separats, sobretot el dit índex i polze ben recolzat en terra. Ara, inhalaríem i tornaríem a el que seria la posició de gat, apertura en el pit. O vaca. Exhalant, començaríem baixant els avantbraços, baixant els avantbraços, i des d'ahir me n'aniríem cap arrere. Tot l'aire fora. Absorbim profundament el melic, el baix ventre, i si vols, al final, tancar el que seria l'esfínter anal, al final de l'exhalació. Fas una xicoteta retenció. Tornem inspirant, apertura del pit. Exhalant, avantbraços en terra, anem cap arrere, cap arrere, cap arrere. I front en terra. Igual, tu decidis quantes vegades ho vols fer.
Tampoc el forces, eh? 4-5 vegades només. Molt bé, ara anem un poquet a enfortir la zona abdominal. És molt important que aquest exercici el fem des de la fermesa abdominal. Llavors, primer, escanyell baix dels muscles, les palmes de les mans ben obertes, i ara inspirem, estirem la cama dreta i obrim un poquet el pit. Tira del taló dret cap arrere. Exhalem i portem el genoll a terra i arrodonim l'esquena. Podeu fer 3-4 vegades sobre el mateix costat o anar alternant. En aquest cas anem alternant. ¿Vale? Entonces, inspire, estira la cama esquerra, apertura en el pit. No puja la cadera, sinó intente mantenir la cadera alineada i la fermesa en l'abdomen. ¿Eh? Perquè si no, el que passa és que se mos carregarà la lumbar. Entonces, inspire així. Exhale y arrodonís la esquena absorbiendo el baix ventre. Inspire, estire la cama dreta. Apertura en el pit. Exhale, genoll dret a terra y arrodonís la esquena. Inhala, estira la cama esquerra. Apertura en el pit. Exhala i arrodonim l'esquena. Bueno, podíeu repetir 2 vegades més per cada costat i tindríem 4 en total. Si veieu el programa, ja apreteu el pause i repetiu 2 vegades més, eh? Perquè, per tindre temps i per fer una pràctica completa. Vinga, doncs continuarem en l'altre exercici que és pràcticament el mateix, però un poquet més intens. Llavors, inhalem i ara portaríem la planta del peu dret cap amunt, coroneta arrere. Inspire. I per a compensar, en aquest cas, el que fem és que portem el genoll a terra i mos anem cap arrere, exhalant tot l'aire. Ara, inspire i faig l'altra cama, per exemple. Inhale, el taló com si volgués anar cap a la coroneta, però vigileu que no s'obri el genoll, com si fos un gos que va a pixar. No? En aquest cas és el taló que va cap a la coroneta. Les dues crestes ilíaques es mantenen a la mateixa altura i l'abdomen ferm. Després portaríem el genoll a terra i aniríem cap arrere. Inhale, coroneta, el cap s'allarga, apertura en el pit, planta del peu amunt. Exhala, arrere. Aniríem en la cama esquerra, planta del peu amunt, taló cap a la coroneta. Inspirant, genoll a terra i mos anirem cap arrere. I de la mateixa manera, vos dediqueu el vostre temps, pareu el pause, ho repetiu 2 vegades més, investigueu bé i molta consciència. No fem les coses per passar l'estona, no té sentit, sinó... Molt bé, en esta línia ara faríem, exhalem, arrodonim un poquet l'esquena i ara és per tal d'enfortir la part dorsal. Inspirem i pugem el braç dret, curvant un poquet l'esquena. Exhalem i arrodonim l'esquena. Inspirem i pugem el braç esquerre. N'hi ha gent que té molta rigidesa dorsal. En aquest cas, quan estires el braç, el que pots fer és doblar un poquet el colze i fer l'acció, el treball, des de la zona dorsal. Perquè si estires el braç és més intens. Entonces, busques tú el treball, pero sense forzarte molt. Entonces, inspire, apertura en el pit. Exhala, rodonim l'esquena. Sempre repartint el pes per igual en els dos genolls. Inhala. Apertura en el pit. Insistir, si és necessari, es dobla el colze i fas el treball igual. Exhala, rodonim l'esquena. Una vegada més. Braç esquerre, inspira, apertura en el pit, i exhala, i arrodonim l'esquena. I si ho creus convenient, pares el pause i 2 vegades més per cada costat. Vale. Ara, un exercici consisteix en el treball de... el gir de lo que seria el coll. Vale? Entonces, inspirem en la posició neutra, diguem, i a l'exhalar el que fem és que arquegem un poquet i girem el cap. Girem el cap. Exhala.
al inspirar tornes a la posició neutra. Este és molt suau, però molt sutil, però molt conscient. Tonellades de, com diuen, tones de consciència, grams de força. Després girem cap a l'altre costat, arquejant un poquet. Inspires en el centre, exhales i arqueges i gires el cap, amb molta consciència. Inspires en el centre i gires cap a l'altre costat, amb molta consciència, sempre amb molta atenció. Vale. Este també, el mateix, podeu parar. Des d'aquest exercici i treballant la torsió de la columna, podem fer el següent. Inspires, arquejant un poquet, i ara a l'exhalar passes el braç dret per baix de l'esquerre. És molt important que el colze esquerre estigui damunt del canell, damunt. No se'n vagi cap arrere ni res. I des d'ahir fem una bona torsió. Recolzant la galta dreta en terra, intentant mantindre el pes en els dos genolls, i ho faríem de manera dinàmica. A l'inspirar, recolzes bé la mà esquerra i traus el braç dret. Recolzes la mà dreta i a l'exhalar passes el braç esquerre. Deixant la galta esquerra en terra, l'orella esquerra en terra, el pes repartit per igual en els dos genolls. Inspires i traus el braç esquerre. I el mateix. Va repetint tres vegades, per exemple, en cada costat. I en este cas, tres vegades per costat, I en este cas, en la quarta vegada, podeu mantindre la postura, ja sigui aixina, o podeu estirar un poquet el braç que teniu, la mà que teniu en terra, buscant un poquet més la torsió, i mantindre ahí la postura. Però insistís, la pràctica és per a tu, no tu per a la pràctica. Això és el que tenim que tindre molt en compte. Tu adaptes la pràctica a les teves necessitats de l'edat, el dia, el moment, com estiga, etc. El moment del dia és molt important en aquest sentit. Molt bé, fem un parell de cosetes, de postures més i ja està. Algunes persones tenen molta curva lumbar i llavors tiren per a fer aquesta postura molt d'aquesta zona lumbar, no? I acaben fastidiant-se-hi. Pues podem obligar un poquet al cos a que no tire tant d'aquesta zona lumbar. En aquest cas, el que farem és que posem les mans més a prop dels genolls i quan fem la postura de, diguem, l'esquena còncava, no pot tirar tant de la lumbar. Es veu més obligat a obrir de la zona dorsal. Així. Inspires i després exhales, arrodoneixes l'esquena. Inspires i exhales arrodonint l'esquena. I així anava repetint 4 o 5 vegades. I per últim farem una postura estàtica. ¿Vale? Mantenim la postura. En aquest cas, també per enfortir l'abdomen, estiraríem la cama dreta, un poquet combinant el que hem fet abans, i estiraríem el braç esquerre. I ahí mantindríem entre 3 i 5 respiracions. La mirada és cap a terra, perquè si mirem cap a davant es bloqueja el que seria el coll, doncs mirada cap a terra, la coroneta cap avant, el taló ben estirat i 5 respiracions. Després d'haver fet 5 respiracions, si ho creieu necessari, compenseu una miqueta anant cap arrere i si no, feu l'altre costat. Estiraríem la cama esquerra, el braç dret, intentant que el braç estigui alineat en l'orella, intentant mantenir la fermesa en l'abdomen. Entre 3 i 5 respiracions també. Activant bé el braç esquerre per a mantenir la estabilitat. I quan acabeu, aniríeu cap arrere, seuríeu sobre els talons, descansaríeu així unes quantes respiracions, deixant que els muscles caiguen, deixant que l'esquena s'arrodonisca i sentint que respireu, que inspireu en la zona de l'esquena, en la zona dorsal. Per últim, ens incorporaríem i acabaríem una miqueta en respiracions. ¿Vale? Ja siga assegut o ja siga agitat, fer una miqueta de relax,
Un altre dia parlarem del relax més profundament, però podríeu estirar-vos en terra i tornar a connectar en el cos en contacte en terra. És molt terapèutic gitar-se en terra i sentir com la columna es reajusta després d'haver fet tots aquests exercicis. Bueno, una miqueta el que seria la postura, ¿vale? Seria, ens gitaríem en terra, tenim molta consciència de la col·locació de l'esquena lumbar, dorsal, separaríem els peus. Si vols, pots agarrar-te les escàpules en les mans contràries per a generar espai també en la zona dorsal, poquet a poquet col·locar l'esquena, amb molta consciència col·locar el cap i després posaries els braços còmodament en terra, les palmes de les mans mirant cap a dalt. Si és necessari, deixes el cap que caiga cap a un costat o cap a un altre. Mira, jo cap a un costat per a despedir-me mirant-vos a vosaltres. Llavors, a partir d'ahir, l'únic que hauries de fer és anar fent un viatge per el cos. Entonces, relaxa el front, relaxa els ulls, relaxa els pòmuls, la boca, els braços. Pues jo, com estic tan a gust, així ja em despedisc fins a la pròxima sessió. Moltes gràcies i que tingueu molt bon dia. Adéu.